48 anys des de l'inici de la revolució que va encetar-se quan un 28 de juny de 1969 els fets de Stonewall varen marcar el començament de l'alliberament de totes les persones amb sexualitats i gèneres no normatius. També commemorem els 40 anys de la primera manifestació de l'orgull a l'estat espanyol, que va tindre lloc a Barcelona, quan la llei de perillositat i rehabilitació social, així com diferents articles dels codis penal, civil i militar, l'Església i gran part de la societat del franquisme discriminaven la diversitat sexual, de gènere i familiar. Tots dos esdeveniments varen estar marcats per la unió i la transversalitat. Persones amb diferents orientacions i pràctiques sexuals i identitats i expressions de gènere que amb la seva valentia varen lluitar contra totes aquelles lleis, institucions i actituds socials que durant segles les havien criminalitzades, patologitzades i discriminades. Provinents de diversos sectors socials, ideologies, sistemes de creences i territoris. Persones que varen decidir unir-se a través de la solidaritat per a lluitar per una societat més plural, inclusiva i respetuosa, per una verdadera democràcia.